Soldats stabile! Perquè jo no cauré. Et faré passar la illa. Perquè no moriré. Ja no tens cap més sortida. Els últims pèdols. No podràs escapar. Allà t'hi tornaràs. El capità Naval. No podràs escapar. Allà t'hi tornaràs. Set soldats per una presa. Set soldats per una presa. No vulguis fer res. Vos tranquil, no tinc cap pressa. S'escolta el vostre temps. Lluita sol i com un home. No dubtis que ho faré. I lluny. No dubtis que... Vigileu aquesta plata maleïda. Busqueu el traïdor de la mar. Feu-lo pres i engarjoleu-lo. Però només cerqueu-lo de clar. Porto pells de llop que us robaven els horts. Qui venen més allà del pic d'Aquila. Mira por, sense por, sóc el millor caçador. Contempleu aquestes bèsties maleïdes. Sí!
cauré, et faré passar la ira, perquè no moriré, ja no tens cap més sortida. Ningú va prendre tot,